Vostès de Mataró, veritat? Sí, mataroní. Sap, a mi m'agrada molt la història. Sobretot coses que han passat a Mataró. Per mi és una cosa fascinant. Hi ha un fet que poder vostè no coneix. Els de Mataró els hi diuen capgrossos. No, no entenc. Com ha dit? Sí, és veritat. És ben sabut que els de Mataró són uns capgrossos. Sí, sabíeu, és veritat. Si no em creu, pot buscar a la Wikipedia. Veurà, fa molt, molt de temps a Mataró havien de fer un vaixell. Dins d'unes drassanes. Sí. El que passa que mentre es van liar a fer el vaixell, no es van adonar que el van fer més gros que la nau. I llavors no el podien treure per la porta. Llavors van tinguer que tirar la paret a terra per treure aquell vaixell. Se n'adona? El que no entenc encara és com encara sou tan capgrossos, eh? Com la que heu liat amb l'edifici de Can Fàbregas. Desmuntar un edifici peça a peça per tornar-lo a muntar al carrer de més amunt. Sap, em resulta absolutament flipant que després de tants anys els mataronins continuen fent les mateixes tonteries. Li asseguro que... No, no, que és veritat, és històric, està escrit, ho pot comprovar, de veritat. M'encanta aquest tio. Tot el que he dit és veritat. De veritat. Pot preguntar qui vulgui. Sí. Els seus avantpassats eren uns capgrossos. Sí, sí. Sí, sí. Sí. I el seu tatara avi era un capgross. Sí, i va tenir un fill capgross. En sèrio, és un fet real. I ara digui'm, creu que és mentida? No. Perquè vostè... és un capgross. Sí, iei. I tu em paga faltes. Que el va parir. Molt bé, nano. Sí, senyor. Vinga, va, dona'm, que li dono el finiquit en aquest, cago en Déu. Des que va tancar el siniluro, que no matava ningú. Escolti, què ha passat? Què ha dit el jefe? Ha dit que no sé què, de poca fantes, ma jo prefiero un trinaranjos. Oh. T'agrada estar informat del que passa a Mataró i comarca? A metamorfosear-se! Doncs aquest no és el teu programa. Ja d'en Ronaldo és ben poca sort. Cancel·lada viada, un programa d'humor que només entendran els capgrossos. Ni Corte Inglés, ni Can Fàbregas, res! Cancel·lada viada els dissabtes a partir de les 5 de la tarda a Mataró Ràdio. Que cutres que sou, no?